Lleugerament, diagonal, peu dret, cap, avant, pas, lock, pas, set, vuit, i pas, lock, pas, amb hold, esquerra, mitja volta, esquerra, mitja volta, bain, esquerra, bain, dos, tres, hold, pas, mitja, pas, mitja, pas, mitja, pas, mitja, davant, junto, darrere, davant, junto, darrere, el rock, estem saltant, rock, saltant, una, dos estoms, no deixo pes, repetim el davant, darrere, però és un rock, estem, stomp, hold, rock, step, stomp, hold. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, esquerra, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, davant, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hold, 8, comptant tot, 7, 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Comencem caminant davant, dreta, 7, 8, dreta, esquerra, dreta, junto, esquerra, no deixo pes, rock, enrere, dos estoms, segon més lluny. Swivel, swivel, mitja, dreta, hook, davant, dreta, pas, lock, pas, escap esquerra, pas, escap dreta, pas, escap esquerra, rock, mitja esquerra, hold, jazzbox dreta, jazzbox amb la dreta per sobre 4, pas, slide esquerra, dos estons, i ara els swivels, esquerra, dreta, taló dret, hold, dreta, esquerra, taló esquerra, hold, esquerra, dreta, kick, pas enrere, kick, pas, kick, stomp, dreta davant, rock, mitja esquerra, escap, pas dreta, punta esquerra, baixo esquerra, junto, dreta, punta dreta, tanquem, punta esquerra, hook enrere, rumba, esquerra, pas davant, hold. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Swivel, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, escap, 8. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hold, 8. I els blocs, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, stomp, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hold, 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 7, 48, 49, 50, 51, 52, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64. I dreta, esquerra, dreta, juntem. Rock amb l'esquerra, dos estons. I swivel, mitja, dreta, amb hook, pas, lock, pas, escap esquerra, escap dreta, escap esquerra. Girem mitja, cap a l'esquerra. Jazzbox amb la dreta creuant, més un pas amb slide, dos estons. Talons, swivel, swivel, taló dret. Swivel, swivel, taló esquerra. Hold, swivel, swivel, kick. Kick esquerra, kick dreta, mascot davant, rock, mitja esquerra, escap davant, punta esquerra, baix esquerra, punta. Punta dreta, esquerra, hook darrere, rumba esquerra, davant, hold. I dreta, dos, tres, estom, rock amb l'esquerra, dos estoms, swivel, swivel, amb mitja i hook, pas, lock, pas, escap, pas, escap, escap, rock, mitja esquerra, hold, jazzbox amb la dreta creuant, més pas, slide i estoms, talons, dos, taló, i dreta, esquerra, taló, i esquerra, dreta, amb kick, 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 stomp, rock, mitja esquerra, escap, pas, punta, pas, junto, punta dreta, punta esquerra, hook, rumba esquerra, comencem, davant, davant, dos, tres, rock, esquerra, stomps, swivel, mitja, hook, pas, lock, pas, escap, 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 rock, esquerra, mitja, jazzbox amb la dreta, cross, pas, slide, stomps, swivel, swivel, a la dreta, hold, swivel, swivel, a l'esquerra, hold, swivel, swivel, kick dreta, kick esquerra, kick, stomp davant, rock, mitja esquerra, escap, pas, punta, pas, junto dreta, punta dreta, punta esquerra, hook, pic, rumba esquerra i hold. Davant, dos, tres, som, rock amb l'esquerra, dos estoms. Swivel a l'esquerra, mitja dreta, hook, pas, lock, pas, escap, pas davant, escap, pas davant, escap, rock, mitja esquerra amb hold, jazzbox amb la dreta per sobre, pas slides. I swivel, swivel de la dreta. I swivel, swivel a l'esquerra, atenció, swivel, swivel, kick dreta, baixo, kick esquerra, baixo, kick, flick. I aquí, d'acord, seria el restart. Fins aquí 48 temps.
Ara, en aquest cas, vindria, si estem fent la segona paret de 48 restart, ens ve la intro 16 temps només. No acabem la intro, és una intro amb restart. Per tant, fins al pas, lot, pas, mitja, mitja, bany, mitja, mitja. 7, 8, dreta, pas, lot, pas, hold, pas, mitja, més el bany a l'esquerra amb hold, pas, mitja, fins aquí la intro, comença el ball sencer. Davant, dos, tres, stop, rock amb l'esquerra, dos toms, swivel, mitja, dreta, amb hook, pas, lot, pas, escap, dreta, stop, escap, rock, mitja, temps, amb jazz box cross. Pas slide, dos stomps, pim, pam, i swivel, swivel a lo dret, swivel, swivel a l'esquerra, swivel, atenció, kick, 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 flip, intro, pas, lock, pas, hold, mitja, mitja, vaina esquerra, dos, tres, hold, mitja, mitja, davant, darrere, davant, darrere, rocks, stomps, tornem davant, darrere, amb un rock, step, stomp, hold, taló, swivels amb taló, swivels amb kick, baixo, kick, baixo, kick, d'acord? Aquí ja seria 48 i continuï pas, kick esquerra, pas, kick dreta i ara sí que faré el flick, d'acord? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, davant, 2, 3, stop, rock enrere, stomps, swivel, swivel, mitja, hook, hop, pas, lock, pas, escap, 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 mitja, a l'esquerra, temps, jazz box creuant. Pas, slide i stomps, swivel, swivel a la dreta, swivel, swivel a l'esquerra, swivel, swivel, dreta, baixo, esquerra, seguim, tac, kick i kick, flick, i aquí comença el ball, dos, tres, stop, davant, dos, tres, rock the stomps, swivel amb mitja dreta i hook, pas, lock, pas, escap, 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 drop, mitja esquerra, hold. Jazz box, dos, tres, cross, pas, slide, dos stops. Swivel, swivel a la dreta, hold, swivel, swivel a l'esquerra, hold, swivel, swivel, kick, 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 flick, i pas, lock, pas, hold, mitja, mitja. Bind, dos, tres, hold, mitja, mitja. Sencer de 32, enrere, rock, stomps, davant, darrere i un rock. I tornem-hi. Pas, lock, pas, mitja, mitja. Bind, dos, tres, hold, mitja, mitja. Davant, darrere, rock, stomps. Davant, darrere, rock, step. Swivel, swivel, taló dret, temps. Swivel, swivel, taló esquerra, temps. Swivel, swivel, kick, baixo, kick, baixo, kick, flick, i acabem amb un stomp davant amb la dreta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18. Mitja esquerra, jazz, dos, tres, cross, slide.
aixeca-te-lo. Sigue, aixeca-te-lo. Sigue, sigue. Kick, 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 stop, drop. Pas, punta, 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 hop. Comencem. Hop. Escap. Drop, mitja, paret de resta. Sigue, aixeca-te-lo. Sigue, aixeca-te-lo. Kick, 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 flick, pas, lock, intro, sencera, 32, main esquerra, davant, darrere. Tom Hall, endavant. Sí, veu, hook, pas, lock, pas, escap, escap. Slide, vindrà el tac, dos de dos. Kick, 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 baix, i un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, davant, 48, tres, targui, 3, 10, pas, lock, rock, mig esquerra, just walk, cross, vindrà el tristar, kick, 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 pas, lock, dues vegades, sencer, 32, davant, darrere. Tornem-hi. Pas, lock, mitja, bain. Davant, darrere. Atenció als talons. I suïva, suïva el taló. Suïva, suïva el taló. Suïva, suïva el kick. Kick, kick, flick.